Soc Carola Pont, treballo al Departament d'Innovació de Pastoret. Soc Xavier Pont, fundador de Pastoret de la Segarra, una empresa de productes làctics artesanals que va sortir de la il·lusió d'una família. El procés d'innovació a Pastoret es basa en primer lloc en buscar, observar les tendències a nivell internacional, no només en el nostre sector sinó en altres. En segon lloc, fem una selecció d'allò que forma part de l'ADN Pastoret. En tercer lloc, fem una elaboració casolana de la recepta. Un cop tenim la recepta formulada, ho escalem a nivell industrial i aconseguim que els nostres productes siguin extraordinaris. Un exemple que recull molt bé aquest procés d'innovació és el nostre cafè amb iogurt. És una innovació tant a nivell de concepte de producte com a nivell de procés d'elaboració. És un cafè fet de iogurt. Nosaltres hem volgut donar un pas més i buscar un cafè d'especialitat. És un procés que ens donarà unes textures i uns sabors molt diferents a qualsevol altre que pugui fer un iogurt amb cafè. I això és el que ens dona una diferenciació al mercat.